I will fight. I will fight for you. I always do until my heart is black and blue. And I will stay. A tots els que feu possible que sortim d'aquest malson. Gràcies per tot. Moltes gràcies a tot el personal sanitari i a les persones que cuiden de nosaltres en aquests moments tan difícils. Moltes gràcies, junts ho aconseguirem. Gràcies. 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 Gràcies, de tot cor. Gràcies. Moltes gràcies. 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 Moltes gràcies. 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 Gràcies de tot cor. Us vull donar les gràcies a tots i a totes. Jo per contribuir em quedo a casa.